N'eren tres tambors. Venien de la guerra. I el més petit de tots porta un ram de rosetes. Tambor, bon tambor, estava enamorat de la filla del rei i va decidir anar-la a trobar al seu palau per entregar-li un ram de rosetes. Quan la filla del bon rei va sortir a la finestra, Tambor li va entregar el ram, tot dient-li que volia casar-se amb ella. Però la princesa va dir que primer ho havia de demanar al pare i a la mare. Llavors Tambor va sortir a buscar-los corrent tan de pressa que després va sortir a fum. Però, quan Tambor es va trobar davant del rei de la reina, es va adonar que ell només era un tambor, i en canvi la donzella era tota una princesa, i aquest pensament el va posar molt trist. Tambor va aixecar el cap, va mirar els ulls del rei i de la reina i tot decidit va demanar la mà de la donzella. El rei i la reina, que ja coneixien el coratge de Tambor, no van dubtar gens ni mica i Tambor i la donzella es van poder casar. I no tan sols van casar-se, no, sinó que de viatge de nuvis van anar a un petit poblet mariner on cantaven cançons molt boniques mentre bevien rom cremat. Thank you.
Doncs ara ja coneixeu la veritable història del tambor, que tot i ser el més petit de tots, va aconseguir casar-se amb la donzella estimada.